És un equip jove, llevat de tres jugadors tots són nous, i aquí aquest equip ha d'anar més. Aquest equip en el principi, en el setembre, a l'octubre, no serà el mateix que per Nadal i no serà el mateix que per Pasco. I que nosaltres pues, haurem de fer la feina que vam fer l'any passat, molta de feina, i intentar guanyar el màxim de partits possibles i el primer objectiu, evidentment, intentar ficar-se en el playoff i llavors pues, seguir cap amunt.